Bona tarda a tothom, benvinguts a aquest acte, que per nosaltres doncs, és un acte important, l'Institut, perquè totes les persones diguem-ne, que entren a l'Institut, quan llegeixen el seu discurs, sempre és un moment diguem-ne, que queda fixat, i que per tant és important per la persona que ho fa, però també pel conjunt de l'Institut. A l'Institut en diem discurs de recepció, perquè rebem una persona, no com altres acadèmies que en diuen discurs de possessió, discurs d'ingrés. Aquí l'única possessió que tenim quan entra una persona és el seu compromís amb treballar en la mesura del possible en les activitats de la institució. Teresa Abelló i Güell té un currículum que podria estar aquí mitja hora diguem-ne parlant-ne i per tant no val la pena perquè és prou conegut, però formalment alguna cosa n'he de dir. I la primera cosa que se m'acut és que la Teresa Abelló és de Vinaixa. I Vinaixa, que com sabeu és un poble de les Garrigues que llinda gairebé amb la Conca de Barberà, doncs té una cosa que és l'accent dels seus parlants. La Teresa Abelló diu que fa molts anys que viu a Barcelona i que està... Què? No li perdut gaire l'accent. No, per això, perquè no l'has perdut gaire i a mi m'agrada molt sentir aquest preoriental, aquest català de transició que tens, perquè bueno, aquest sentiment de pertinença, diguem-ne, a les arrels, és important i bueno, a l'Institut això ens agrada, no?, de sentir-ho. Bé, ella, que actualment està, ja suposo que ets emèrita, no, encara? Ah, no. Encara no. No sé, perquè un dia d'aquests em devies comentar ara aviat seria mèrita o alguna cosa d'aquestes i ara, no sé, se m'ha girat el de llances. La qüestió és que ella és professora titular d'Història Contemporània a la Universitat de Barcelona, que és el centre on ella va estudiar, on es va llicenciar el 1979 amb una tesi de títol curiós, bueno, curiós, el neomaltusianisme a Catalunya, Luis Bulfi i la Liga de Regeneració Humana. Déu-n'hi-do, això de regeneració humana. Treballar de seguida com a investigadora a l'Institut Internacional d'Història Social d'Amsterdam, de 82 a 84. Jo recordo que hi vaig anar a consultar revistes anarquistes. Me'n recordo d'aquell. I es doctorà a la Universitat de Barcelona el 1984 amb una tesi dirigida per Josep Termes, que suposo que deus considerar el teu mestre, perquè ja estàs molt vinculada a moltes publicacions i a moltes altres. Bé, la seva trajectòria és una trajectòria que està lligada, evidentment, als moviments socials. Jo diria que per molts és l'anarquista predilecta. Bueno, perdonant molt lapsus, la investigadora predilecta sobre l'anarquisme, no? No és que ella sigui anarquista, que no ho sé, eh? No em fa l'efecte, no? Però bé, en fi, en tot cas, ha publicat moltíssims llibres. Jo observo en el seu currículum, veig que hi ha tota una trajectòria que va cobrint anys, va passant, i es va acostant a la contemporaneïtat. Diria que això funciona així, perquè les seves primeres obres, diguem-ne, que són dels anys, de finals dels anys 90, el moviment obrero en Espanya, siglos XIX i XX, el debat estatutari del 1932, la CNT, papers de l'exili i de la clandestinitat, el 2013, ha participat en moltíssimes obres col·lectives, moltes. Moltes enciclopèdies, diccionaris, historiogràfics... Però veig això, una miqueta, que es va traslladant del segle XIX cap al segle XX i que cada vegada avança una mica. I que, a més,
no sols ha estudiat moviments i associacions, sinó també figures, figures capdals. Figures capdals. És coautora d'un llibre, diguem-ne, de referència sobre Lluís Companys, president de Catalunya, biografia humana i política del 2006. I aleshores també una qüestió, diguem-ne, interessant, que també veig que ha sortit diverses vegades en les teves investigacions, que és la influència d'alguns personatges italians sobre la política d'aquí. Avui, precisament, el discurs que ens farà també està lligat a això, no? Llavors, també treballa sobre la transició a Catalunya. Després, relaciona les avantguardes amb l'obrerisme, les avantguardes literàries, cosa que a mi personalment té molt d'interès. Els fonaments del canvi cultural a Espanya. Personatges, un per mi que és molt simpàtic, que és Joan Peiró, que, una biografia terrible, no? Un home tan bona persona i que li vagin, i que el franquisme el vagi assassinar d'aquella manera tan brutal. Estudiat Salvador Seguí. Has anat fent tota una trajectòria. Està en quantitat sobretot en dos grups de recerca en els quals ha tingut molta activitat, en projectes finançats, cosa que és important. La Guerra Civil també ha estat important. També suposo que devia ser interessant comissariar una exposició, com l'exposició de la Setmana Tràgica als barris de Barcelona, que va organitzar l'Institut Ramon Muntaner, i que sigui la responsable acadèmica del portal de l'OUB Sitbrin, Memòria Històrica de les Brigades Internacionals. Tornem sempre, diguem-ne, a uns mateixos aspectes, però ja veieu, amb una amplitud important, no? Amb una amplitud important. A mi em sembla que, evidentment, no m'heu vingut a sentir a mi, però no puc deixar de dir que, a banda de ser una historiadora molt rigorosa, també és una gran divulgadora de la història. Per això ha col·laborat i col·labora amb moltes revistes d'aquest tipus. L'Avenç, Sàpiens, El Temps, la revista d'Etnologia de Catalunya, la revista del Col·legi de Llicenciats, Jim Bernat, etc. Vull dir, tot això crec que és important, no? I llavors també he estudiat una mica la família Aurales Montseny, que jo he estudiat per una altra banda, amb les relacions, diguem-ne, dels Aurales Montseny amb Verdaguer. Vull dir que està un altre... És curiós, perquè els primers que amb la mort de Verdaguer treuen un número extraordinari sobre Verdaguer és el Joan Montseny. I la seva filla, a la revista Blanca, al llarg de piles d'anys, anirà reivindicant Verdaguer com el gran poeta de Catalunya. I això, els anarquistes, que són també els que van impedir d'alguna manera que es destruís el monument de Verdaguer que hi ha a la plaça Verdaguer. Dient, aquest és dels nostres, aquest no es pot tocar, no? Bé, també un personatge molt curiós, que és en Tarrida del Mármol. Bé, sí, com vulgui, com que no és a mi que m'heu vingut a escoltar, sinó és amb ella, i aquí volem, sentir de seguida, Teresa, com vulguis. Bé, president Ramon, moltes gràcies per la presentació i a tots vostès, companys i amics, moltes gràcies per vindre. Espero que la intervenció no se'ls faci pesada. Com hem vist al targetó, hi ha un títol llarguíssim que molt assenyadament em van fer notar de dir, una vegada he llegit el títol, que ja no repetiré perquè és molt llarg, ja podries dir, ja he acabat. Però bueno, intentaré fer-ho una miqueta més llarg. De fet, aquesta xerrada l'he volgut desenvolupar una mica amb tres punts. Primer començaré parlant de l'impacte que la figura de Garibaldi va tindre entre un sector que el podríem anomenar liberal moderat a l'estat espanyol a mitjans del segle XIX.
Un segon punt, em centraré en parlar d'aquest llibre que els he posat el títol, que aquí està a la pantalla, està resumit, però que en realitat és tot aquest títol molt més llarg, que ja aniré repetint al llarg de la xerrada. I l'últim punt em voldria centrar en el sector, en l'espai o en el grup de persones que van impulsar aquesta publicació. Va, és a dir, dit això, torno als inicis de la meva recerca al segle XIX, faig un pas quasi enrere, i començaré parlant d'aquesta figura de Garibaldi i l'impacte que va tindre. Bé, tots saben que Garibaldi va ser una figura rellevant del Risorgimento i per moltes persones de sectors molt diversos és vist com un nadalí lluitador per les llibertats. I aquest concepte de lluitador per les llibertats em sembla important destacar. I en vida, Garibaldi va generar un gran interès entre els sectors més progressistes de tota Europa. I utilitzo la paraula progressista en plural i en minúscula. I aquest interès no va fer sinó augmentar i molt a partir de la seva mort. Pel que fa a l'estat espanyol, cal dir que tot el procés italià, tot aquest procés del Risorgimento, va cridar ràpidament l'atenció tant d'intel·lectuals com d'activistes polítics. I alguns d'aquests van participar d'una manera o altra en les lluites que es portaven a terme a Itàlia. En aquell context, Garibaldi es va convertir ràpidament en llegenda, tant entre els liberals progressistes, com hem dit, i un exemple, però només un exemple, que és el que jo m'aniré referint al llarg de la xerrada, però insisteixo, només és un, és el tenim amb Víctor Balaguer, com entre demòcrates i republicans posicionats sociològicament molt més a l'esquerra. Van ser aquests últims els que van acabar forjant una tradició obrerista i rebel durant tot el sexenni democràtic i, a la llarga, els trobarem integrant-se en els primers nuclis internacionalistes, és a dir, en els nuclis de treballadors que van formar la branca espanyola de l'Associació Internacional de Treballadors, l'AIT, o coneguda també com la Primera Internacional. Com sabem, l'organització fundada l'any 1864 a Londres amb l'objectiu d'agrupar obrers d'arreu del món i des de la que es va difondre tant el socialisme marxista com l'anarquisme bakuninista. En aquesta línia, la historiografia romàntica liberal, globalment atreta pels canvis que s'estaven produint a la Itàlia del Risorgimento i el seu indefinit projecte nacionalista, va tenir molt a veure en l'enaltiment de la figura de Garibaldi a casa nostra. Molts diaris de Barcelona, el Telègrafo, la Corona d'Aragón o el Diario de Barcelona, entre altres, i també en altres ciutats, van enviar corresponsals a Itàlia per explicar de manera directa el que allà estava passant i el to de les seves cròniques va marcar les interpretacions que aquells anys es van escriure aquí sobre el Risorgimento. Així, a partir de 1859, a la tradicional imatge de la península italiana com a bressol d'art i història clàssica, se n'hi va afegir una altra i es va començar a visualitzar un país vibrant que despertava admiració no només pel seu passat, sinó també pel que s'intuïa que es construïa un futur marcat amb la paraula llibertat. Aquest era l'emblema. I en aquest concepte s'hi veia tant la lluita per una difusa identitat que buscava els seus orígens en un passat medieval com un programa polític nou orientat a trencar amb les rèmores de l'antic règim. En aquest context és significatiu com Víctor Balaguer ens explica en les seves memòries que en els seus anys de jove i ardent liberal, ell mateix es definia així, va viure amb passió aquell procés. En relata, com ell i d'altres, s'entusiasmaven buscant notícies sobre Itàlia i llegint Le mie prigione de Silvio Pellico. Espero haver-ho pronunciat bé. Balaguer, com a corresponsal del Telègrafo, va viure la guerra entre Àustria i el Piemont enmig de les tropes sardes i, embuït d'esperit romàntic, els seus articles expressen una admiració desbordada pels piemontesos i el seu rei, els que veia com l'encarnació de la Itàlia guerrillera que es guanyava amb sang la llibertat en uns anys en què Espanya encara dominava la reacció. Així, les referències a la nova Itàlia i a la Catalunya medieval es barregen en molts dels abrandats poemes que Balaguer va dedicar a la monarquia piemontesa i a la vaga revolució liberal nacional popular que allà s'estava portant a terme, que Balaguer la veia representada per la tria Cavour, Vittorio Emanuel i Garibaldi. I
Balaguer ho definia d'aquesta manera: el primero ha sido la cabeza, el segundo el corazón y el tercero el brazo. Va ser en aquells anys, entre el 59 i el 60, que el garibaldisme va influir a Catalunya i a la resta de l'Estat. Les heroïcitats de Garibaldi als Alps, a Sicília, al sud d'Itàlia i, sobretot, l'expedició dels Mil i el desembarcament a Marsala van tenir un gran ressò. Les seves proeses i el seu esperit d'home lliure, això és el que en destacaven, es van difondre arreu. I fins i tot grups de voluntaris espanyols es van incorporar a les files garibaldines, en bona part gràcies a l'acció de militants demòcrates i republicans com ara Fernando Garrido. Garibaldi va ser des del primer moment l'heroi dels sectors més progressistes i la premsa republicana i demòcrata no va parar d'elogiar la seva figura. El qualificaven de geni de la civilització, fill predilecte de la llibertat, talismà dels pobles lliures, home il·lustre, soldat de la humanitat, etc. A tall d'exemple, el 1859, el setmanari madrileny de tendència demòcrata, La Discussió, publicava abrandades poesies que l'editor valencià Venceslau Aiguats dedicava a Garibaldi. Era l'inici d'una campanya d'exaltació portada a terme per aquest setmanari, que va incloure també la publicació d'una traducció de les memòries de José Garibaldi, basada en el text que havia escrit Alexander Dumas. I fins i tot va arribar a anunciar la publicació per entregues d'una història del general Garibaldi que no tenim coneixement que s'arribés a publicar. El conjunt d'escrit d'aquells anys configuren un relat literari enaltidor de les qualitats abans ressenyades, que pels demòcrates espanyols es van convertir en mítiques. Sobretot, polítics més conservadors no es quedaven enrere, fins i tot, perdó, polítics més conservadors no es quedaven enrere. I en aquelles mateixes dates, Víctor Balaguer va publicar el poema Los caçadors dels Alps, cito literalment, dedicat al batalló format per Garibaldi, que va lluitar en la campanya de la Llombardia. Aquest poema, més tard, el cantarien musicat els cors de Claver amb el títol El cant de Garibaldi. Balaguer va recollir aquest i altres poemes sobre el Risorgimento al llibre Itàlia, col·lecció de cantos sobre la guerra d'independència italiana. I hi va escriure una introducció on compara Garibaldi amb el general guerriller liberal espanyol Espozimina. Anys més tard, bastants anys més tard, el 1890, en circumstàncies ja molt diferents, Balaguer va escriure les seves pròpies memòries i allí reflexionava sobre aquells episodis dels anys 50 i 60 de manera molt més assossegada. I tot i que no es va retractar dels elogiosos comentaris que havia fet tant a Garibaldi com al Risorgimento, els acabava atribuint a la joventut i als vells ardors revolucionaris. Bé, a mesura que avançava la dècada dels 60, les mencions dels monàrquics liberals a Garibaldi van anar minvant. De fet, el rumb que aquest que el propi Garibaldi agafava no cedia massa amb els plantejaments del partit progressista i de les persones que el seguien. I a partir d'aleshores, a nivell d'Estat, veiem que la reivindicació del vell lluitador de Garibaldi anava quedant en mans de l'espai demòcrata i republicà. Però a Catalunya, a mesura que avançava el sexenni, el protagonisme revolucionari els hi era arrebatat als republicans pels bakuninistes. I en aquell context van ser aquests últims els que van fer seu Garibaldi i el van incorporar al seu imaginari com a símbol de l'inconformisme i de la lluita per la llibertat, un símbol que no abandonarien mai. A la llarga, Garibaldi es va mantenir sempre com un referent entre els sectors més populars, mentre per la seva trajectòria personal deixava d'interessar als sectors més intel·lectuals i políticament més moderats. En aquesta conjuntura, des de l'àmbit anarquista, es començà a elaborar una historiografia pròpia sobre Garibaldi. A tall d'exemple, cal destacar la traducció feta pel naturalista Odón de Buen, primer seguidor de Salmerón, és a dir, republicà, i més tard activista intel·lectual proper a l'anarquisme, d'unes memòries a Garibaldi publicades concisament amb el títol Memòries autobiogràfiques. De fet, no eren autobiogràfiques, sinó del propi Odón. I sobretot, va aparèixer publicada la singular biografia homenatge
que li va dedicar un grup de destacats internacionalistes barcelonins quan van tenir notícia de la mort de Garibaldi. És el llibre titulat Garibaldi, Història liberal del siglo XIX, Idees, movimientos y hombres importantes, estudios filosóficos originales de escritores italianos, franceses y españoles bajo la dirección de Justo Pastor de Pellico. Amb dos textos, els que he citat, el de Odón de Buen i aquest, amb aquest títol tan llarguíssim, ajuden a entendre la pervivència del mite Garibaldi entre l'anarquisme català. I és amb aquest últim, que jo a partir d'aquí em limitaré a assenyalar com Garibaldi, Història liberal, escrita a iniciativa de Rafael Farga Pellicer, a qui més tard em referiré, en el que per la seva importància em vull centrar en aquesta intervenció. Es tracta d'una obra col·lectiva plantejada com un homenatge pòstum, un reconeixement a l'home i a l'heroi, al personatge que fugia de la professionalitat de l'estadista i que cíclicament reprenia la lluita contra el despotisme en una sort d'insurrecció permanent. Entrant directament en el llibre. Garibaldi moria el 2 de juny de 1882 a Caprera. És un fet que amb ell desapareixia un dels homes més destacats del Risorgimento, però per a molts sectors revolucionaris dels anys 60, com ja he dit, i 70 inclús, significava que alguna cosa més. Se n'anava, com escrivia la revista barcelonina Acracia, el héroe que sintetiza el espíritu revolucionario del siglo XIX. En definitiva, se n'anava el defensor, o consideraven que se n'anava, el defensor de les causes més populars, de la conquesta de les terres del sud d'Itàlia, de la República Romana i també de les revolucions llatinoamericanes. L'home que encarnava la faceta més revolucionària i popular del liberalisme del segle XIX. Garibaldi era una llegenda en vida i la popularitat, com he dit, va continuar després de la mort. En analitzar el que es va escriure sobre ell, s'observa que és un dels pocs personatges de l'època que transcendeix el model liberal. El personatge real històric va acompanyat d'atributs que pertanyen als herois romàntics. La seva vida, tal com s'explica, encaixa en la d'una novel·la i potser només en la Revolució Mexicana hi trobaríem una mitologia que el superés. Per a molts, Garibaldi anava revestit de l'aureola de general d'homes lliures, és a dir, d'autèntic cabdill popular i referent perenne per a posteriors dirigents revolucionaris, especialment al continent sud-americà. L'innat revolucionari de Garibaldi el feia hereu de l'esperit revolucionari del 1793 i el va portar a ser possiblement la darrera figura que va protagonitzar els seus episodis revolucionaris sense ser conscient de la frontera que ja havia establert Marx al parlar del caràcter irreconciliable de les contradiccions de classe. En definitiva, representava la modalitat radical popular de les revolucions liberals burgeses del segle XIX. La notícia de la seva mort, com he dit, es va deixar sentir arreu i entre els cercles bakuninistes d'aquells anys de manera molt especial. La publicació satírica La Tramuntana, un dels periòdics més populars i l'únic obrerista escrit en català, va dedicar un número extraordinari a glosar la seva figura i el va definir com el campió de la llibertat i de la civilització i l'heroi del nostre segle, referint-se, òbviament, al segle XIX. El periòdic La Tramuntana destacava les accions de Garibaldi que podien sintonitzar amb les aspiracions d'un ampli sector de les classes populars catalanes que sovint veien en aquells moments jove moviment anarquista un baluard de llibertat i un instrument per destruir vells anacronismes polítics, socials i religiosos incrustats en la societat. La Tramuntana, amb aquest número extraordinari, rendia un autèntic homenatge a l'home que havia lluitat contra el que anomenaven la monarquia papal i la institució eclesiàstica, que pel periòdic representava el pitjor. La Tramuntana era clarament anticlerical i, per tant, tant la monarquia papal com l'Església eren símbol de tirania i de fanatisme. Al mateix temps, la Tramuntana no s'estava de recordar les passades simpaties expressades per Garibaldi per l'Associació Internacional de Treballadors, a la que, en realitat, n'hi havia participat i
en un escrit publicat al periòdic obrerista barceloní La Federación, Garibaldi havia definit a l'AIT com la més exacta definició del progreso. Tots aquests elements s'anaven posant sempre sobre la taula. Garibaldi, com molts, s'havia acostat a l'AIT en els seus inicis. Prèviament, havia mantingut una certa correspondència amb el propi Bakunin, que des de l'exili siberià havia seguit la trajectòria de l'italià i fins i tot quan va escapar a començaments dels anys 60 de Sibèria, va contactar amb Garibaldi pensant que junts podrien ressuscitar les lluites revolucionàries del 48. En sortir de Sibèria, Bakunin encara anava amb aquesta idea, que pensàvem 20 anys enrere, però a Garibaldi l'alliberament dels pobles eslaus, que era aquest primer projecte de Bakunin, no li va interessar. I això va provocar que realment es produís un allunyament entre ells. Tot i així, malgrat aquest allunyament, Bakunin sempre va reconèixer la influència que Garibaldi havia tingut sobre les masses, havia tingut i seguia tenint sobre les masses. Tornant a Catalunya, la Tramontana, en el número a què he fet referència que li va dedicar quan va morir, posava èmfasi en la universalitat que Garibaldi encarnava i recordava la transversalitat ideològica de les persones, d'un grup ampli de persones, que s'havien afegit al viatge que, per anar-lo a visitar a Caprera, s'havia organitzat poc abans de la seva mort per un grup d'obrers barcelonins que es reunien a les tertúlies del Cafè Ambos Mundos. Segons Josep Llunes, el director d'aquest periòdic La Tramontana, que és qui en definitiva va escriure tots aquests elogiosos articles, el projecte s'hi havia aplegat, i cito literalment i amb el vocabulari que ell ho va escriure, los individus més coneguts de les fraccions liberals, des del manso possibilista fins al roig més furibund, des de l'obrer fins a l'encopetat conferenciant de l'Ateneu per saludar el representant de l'esperit anticlerical d'aquest segle, el llibertador d'Itàlia. Com veuen, el vocabulari és molt explícit. Quan va morir, destacats representants de l'ampli espai republicà anarquitzant, diguem-ho d'aquesta manera, es van sumar a l'homenatge al que qualificaven l'únic heroi europeu. Anem afegint elogis. I una mostra és la poesia dedicada, el títol és a Garibaldi, que va publicar el poeta, simbolista, catalanista i aleshores internacionalista Emili Guanyavents. No oblidem l'últim autor de Els Segadors, i que també es va publicar el mateix número de La Tramuntana. Pocs mesos després de la mort de Garibaldi, el dirigent anarquista Rafael Farga Pellicer impulsava la publicació del bonhomilós llibre al que abans m'he referit i que he posat aquí en pantalla, aquest Garibaldi, Història liberal del segle XIX, especificant a la introducció que l'objectiu primer del llibre era retre homenatge al ciudadano més popular de nostra era. Com a autor del llibre figurava el que era la suma dels pseudònims dels principals relators. Per un costat, assignava Justo Pastor, és a dir, alter ego de Farga Pellicer, afegint-hi el I de Pellico, que era l'àlies d'Antoni Pellicer Paraire. És a dir, el llibre anava signat per Justo Pastor de Pellico. La notícia de la publicació del llibre va aparèixer molt aviat a les pàgines de la majoria de publicacions àgrates barcelonines que animaven els seus subscriptors a comprar-lo. Com era freqüent a l'època i en aquell entorn particular, el llibre es va editar en fascicles que van aparèixer amb una periodicitat irregular a mesura que s'anaven acabant i s'anaven posant a la venda. Els textos anaven acompanyats d'il·lustracions alegòriques. La majoria estaven fetes per un dibuixant de cert nom, Pedro Eriz, col·laborador de la tipografia L'Acadèmia, que és l'editorial o l'imprenta que va publicar el llibre. I tot fa pensar que algun dels molts dibuixos que hi ha sense signatura serien obra del més reconegut Josep Lluís Pellicer, un internacionalista destacat, cooperador assidu de la tipografia L'Acadèmia i sovint citat com a nebot de Farga Pellicer. I la imatge que il·lustra la introducció és una al·legoria a la llibertat signada per un aleshores molt jove Alexandre de Riquer.
L'obra es va preparar al mateix domicili de Farga Pellicer, prop d'aquí, al carrer Palai, i hi van participar anònimament en l'escriptura del llibre noms destacats de l'àmbit organitzatiu i cultural obrerista d'aquells anys, el ja citat Antoni Pellicer Paraire, Josep Llunes, Eudald Canivell i Anselmo Lorenzo, tots ells internacionalistes destacats als que més tard em tornaré a referir. El resultat va ser un voluminós text de més de 2.000 pàgines, concretament 2.395, que es van relligar en dos volums. Les entregues que configuraven el primer volum van estar llestes molt aviat, a finals del mateix any 1882, i el segon es va completar l'any següent. A tenor de les edicions que sabem que se'n van fer, els anys següents, el llibre hauria de ser un èxit, i l'any 89 s'anunciava l'aparició d'una cinquena edició, l'última de la que tenim notícia. Tot i així, cal dir que, malgrat que sembla que va ser un èxit a la publicació, se'n conserven molt, molt pocs exemplars, poquíssims. El llibre en si mateix mereix una reflexió en tant que constitueix una excepcionalitat en l'àmbit llibertari del segle XIX i no només català o espanyol. Aquells anys, a diferència d'altres corrents ideològiques, l'anarquisme rarament va considerar la necessitat d'escriure una interpretació pròpia de la història, i sovint es va conformar en assumir una progressiva reinterpretació d'acord amb els resultats que anaven aportant les noves investigacions. Fidels al pensament individualista i crítics amb l'ortodoxia, confiaven en la ciència, en el cientifisme, com a instrument de progrés, i assumien interpretacions sobre diferents moments històrics d'autors amb els que podien discrepar en altres camps. De cadascú assumien aportacions diverses, configurant així un espai cultural molt plural i flexible, i també elitista. Aquest llibre, Garibaldi, Història liberal, volia ser un instrument pedagògic. La revista Caràcia, quan el va comentar amb motiu de l'aparició d'una de les diverses reedicions, el presentava com un llibre per difondre la història entre el món obrer. I cito literalment: ya sea por su concisión y claridad en la narración de los grandes movimientos sociales de este siglo a partir de la independencia de Estados Unidos, como por la razonada exposición de las ciencias sociales que informan nuestros tiempos, mostrándose con sencillo método la ley evolutiva de la humanidad y llevando al lector, por lógicas deducciones, a la concepción de un mejor estado social en el que no sea posible la tiranía. Com a assaig històric, el valor del llibre és discutible, però constitueix un esforç per coordinar de manera solidària totes les lluites polítiques per la llibertat i o la independència territorial, començant per la dels Estats Units, amb la batalla per les idees i l'acció socialista, en un sentit molt ampli. El resultat és un discurs original, presentat de forma atractiva, que posa de manifest el passat històric del que els autors del llibre se sentien continuadors, tant ells com l'entorn sociològic que representaven. Com indica el títol, l'obra repassa la història del segle XIX posant de manifest els canvis polítics i socials que s'anaven produint a Europa i Amèrica sota la influència del pensament liberal, del qual els autors se sentien hereus, però en aquell moment ja traïts per l'acció dels polítics. El llibre té tres parts. La primera repassa en successius capítols episodis de lluites liberals arreu d'Europa i Amèrica, insurreccions, episodis revolucionaris i accions èpiques protagonitzades sempre pels sectors més populars. Òbviament, s'hi biografia de manera àmplia Garibaldi i s'inclou una de les escasses manifestacions públiques que li coneixem referides als moviments de base popular a l'Estat espanyol, i és la carta de felicitació que Garibaldi va dirigir als espanyols després del triomf de la Revolució del 1868. En aquest apartat es dona especial rellevància a la Revolució Francesa, que per molts anarquistes seguia sent, sobretot en els episodis del 93, que ja he dit, la Gran Revolució, com l'anomenaven. En definitiva, la veien com el símbol germinador
per excel·lència de totes les llibertats. De fet, reivindicaven la seva herència i hi veien la imatge del poble en lluita contra el poder i l'ordre establert, tant en el moment present, en el moment que ho van escriure, com en el futur. En aquesta línia, fent referència a la Revolució Francesa, anys més tard, quan es celebrà el centenari de la Revolució, la Tramuntana va publicar un número extraordinari dedicat a la Revolució del 1789, destacant en portada, amb text i amb imatges, les dones de la Revolució Francesa, cosa que constitueix una excepció en aquells anys. La segona part del llibre recull les aportacions dels teòrics del pensament social liberal dels que, en major o menor mesura, se sentien deutors. Van des de Proudhon a Saint-Simon o Babeuf, passant per Pi, Margall o Bakunin. Es fa referència a infinitat de persones, que no citaré totes, però a George Washington, i molt diferents, George Washington, Giuseppe Fanelli, Alessandro Mazzoni, Voltaire, Giacomo Leopardi, Victor Hugo, Karl Marx, James Guillaume i, per descomptat, Garibaldi, entre molts altres. De l'estat espanyol només cita tres noms, només fa referència a tres persones. O sigui, només n'hi ha tres que els mereixessin respecte. Per un costat, l'il·lustrat Gaspar Melchor de Jovellanos i els anarquistes Josep Llunes, que ha citat diverses vegades, i Teobaldo Nieva, aquest últim molt relacionat amb l'anarquisme català. La tercera part, progressivament ampliada en les successives edicions que es van anar fent, porta el títol Testamento del siglo XIX. En definitiva, és una explicació de la filosofia defensada pels bakuninistes de l'Associació Internacional de Treballadors a casa nostra. Aporta informació sobre l'organització del moviment obrer i els primers contactes de Bakunin amb sectors progressistes catalans, que Farga Pellicer, com veurem més tard, coneixia molt bé. Analitza accions col·lectives i el paper que les societats, tant si ja sigui de tipus polític o social, havien jugat en la història del societarisme obrer. En aquest punt, pren protagonisme Bakunin i queda clar que un dels objectius del llibre és defensar la memòria de Bakunin, mort el 1876, davant els nous líders que anaven sorgint en l'entorn llibertari. Eren moments de fortes tensions internes i es volia posar de manifest que l'esperit insurreccional que havia alimentat totes les causes descrites en el text, així com l'evolució del pensament, conduïa per llei natural a les idees que es coneixien com de l'Aliança Internacional de la Democràcia Socialista, una societat de caràcter secret creada per Bakunin l'any 1868 a Ginebra, que havia tingut la seva organització homònima a Espanya de la mà de Farga Pellicer i que estava en la base de les dissensions que havien portat a la ruptura de l'Associació Internacional de Treballadors. L'altre objectiu, lligat al primer, tenia a veure amb les lluites ideològiques internes especialment vives a Catalunya entre els defensors de l'acció sindical, anomenats en aquell moment anarcocol·lectivistes, una corrent que defensaven els autors del llibre, i els més radicals i ortodoxes agrupats al voltant de Kropotkin amb destacats nuclis de seguidors a Barcelona, anomenats anarcocomunistes. La polèmica entre ambdós grups, entre els col·lectivistes i els comunistes, va ser important durant tota la dècada dels 80, però a finals d'aquesta dècada es buscava la concòrdia i quan es va preparar la reedició de l'any 1889, l'última que coneixem, els autors van invitar a Kropotkin a participar en el llibre, cosa que va fer. Anem al darrer punt, anem als autors i a l'editorial, que em semblen rellevants. L'impulsor més important, l'impulsor últim d'aquest llibre Garibaldi, Història Liberal, posaré una altra imatge perquè vegin l'acurat que és l'edició, fou, com he dit, Rafael Farga Pellicer, ànima del que coneixem com el grup L'Acadèmia i exponent del primer bakuninisme a Catalunya. I és prou conegut, i no m'entretindré, que l'anarquisme va començar a introduir-se amb força amb la Revolució del 1868, amb la concurrència de vells militants republicans, demòcrates i federals que van abraçar l'internacionalisme bakuninista, sovint
sense abjurar de les velles conviccions i les velles militàncies. Aquells primers internacionalistes havien rebut influències diverses i plurals, i després de la revolució del 68 es van esforçar per construir un ideari nou. Eren, en general, crítics amb companys, antics companys passats a la política, els que titllaven d'acomodaticis i de revolucionaris de saló, i admiraven la capacitat d'acció i el menyspreu per poder que veien en d'altres. Des d'aquesta perspectiva, homes al marge de l'internacionalisme anarquista, com Francesc Pi i Margall o Josep Garibaldi, es van mantenir com a referents habituals dels anarquistes de les darreres dècades del segle XX, i és una excepció. Les imatges d'ambdós, de Pi Margall i de Garibaldi, es barregen simbòlicament amb les de Bakunin, i la iconografia reflecteix de manera subtil quelcom que el relat i els discursos ideològics no poden transmetre, no són capaços de transmetre. En definitiva, els presenta a tots com una barreja de profetes i cabdills messiànics. Tornant a l'acadèmia, tot i que m'he referit com a grup, en realitat era un taller tipogràfic situat a la Ronda Universitat de Barcelona, fundat pel republicà federal Evaristo Llastres, que va encarregar la gerència de l'empresa a Rafael Farga Pellicer, que he anat citant al llarg d'aquesta xerrada. Farga Pellicer era un tipògraf de prestigi, republicà federal d'origen, com he dit, i aleshores ja bakuninista destacat. Sota la direcció de Farga Pellicer, l'empresa es va convertir en un element important en la història de la tipografia a Catalunya, espai amb el que no entraré, i va jugar un paper capdalt en la renovació de les arts gràfiques catalanes. L'empresa va obrir el 1878 i va tancar el 1892, afectada per problemes econòmics i per les morts sobtades d'Ullastres el 1886 i de Farga Pellicer 4 anys més tard. En els 14 anys que va estar activa, de la impremta van sortir tota mena de llibres i periòdics, ja sigui llibres d'història política, llibres d'història militar, publicacions societàries, republicanes, catalanistes, lliurepensadors i anarquistes. Van aparèixer tant amb edicions de luxe com amb edicions de baix preu. I també s'hi van imprimir periòdics i revistes, els periòdics i revistes anarquistes més importants dels anys 80 del segle XIX, com Acràcia, El Productor, La Tramuntana, ja citada, i, òbviament, l'obra a la que avui m'estic referint, aquest Garibaldi, Història Liberal. El conjunt de treballadors de l'empresa constituïen un autèntic niu d'internacionalistes aplegats al voltant de Farga Pellicer, paradigma d'aquest esperit, deixin fer la tríada, anarcofederal republicà, tot i que sigui una mica complex d'entendre. I en ocasions també maçònic, per afegir-hi un quart element. Aquests eren part fonamental, aquests treballadors de l'acadèmia eren part fonamental del nucli que havia impulsat els primers congressos obrers de base estatal i que havia tingut un paper rellevant en l'acostament de les societats obreres de casa nostra a l'Associació Internacional de Treballadors i també en la creació de la secció espanyola de la Internacional i l'orientació d'aquesta cap al bakuninisme. En definitiva, eren la plana major de l'anarquisme català d'aquells anys, defensors de l'activitat sindical i contraris a l'insurreccionalisme. Eren gent, com el ja reiteradament citat Rafael Farga Pellicer, Antoni Pellicer i Paraire, a què he fet referència al referint-me a l'autoria del llibre, però també altres de molt destacats com Anselmo Lorenzo, el Josep Llunes, al que ja m'he referit, Eudald Canivell, Josep Lluís Pellicer o Emili Guanyavents, entre altres. Tots ells van col·laborar en major o menor grau amb aquest llibre Garibaldi Història Liberal i van col·laborar també en tot aquest reguitzell de revistes que abans he citat. Com a grup, defensaven un cientifisme obrerista anarquitzant que volia establir una correlació entre revolució i ciència amb el convenciment que la evolució acabaria transformant les relacions socials i les estructures de classe. Eren un grup molt de teòrics i dirigents obrers, bàsicament gent que treballava en l'àmbit de les arts plàstiques i l'impremta,
i molt representatiu no tant pel seu número, sinó pels llocs que ocupaven dintre l'espai obrerista. Formaven un grup de debat que traduïa les novetats de l'època, òbviament les que els hi eren ideològicament afins, i les divulgava, posant a l'abast de l'espai obrer lectures sobre una visió de la societat que no tan sols plantejava l'existència d'un conflicte social, sinó que introduïa la idea que el món tenia una explicació racional i que la industrialització formava part de l'evolució d'una societat que avançava inevitablement cap al canvi social. Com a grup, se sentien còmodes substituint el terme anarquisme pel més lax d'acràcia, cosa que els hi permetia incorporar al projecte de transformació social un espai sociològic molt més ampli, persones que apostaven, en definitiva, pels canvis socials en sentit igualitari, sense ortodoxis ni disciplines. Farga Pellicer va ser l'home clau d'aquest primer internacionalisme. L'he citat moltes vegades, però realment la seva rellevància ho exigeix. Farga Pellicer havia iniciat la seva activitat pública a l'Ateneu Català de la Classe Obrera, inaugurat el 1862, i allí el va defensar per mantenir l'entitat com un espai al servei de la cultura obrera apartat de tota disciplina política. Personalment, va evolucionar, com ja he dit, del republicanisme cap a l'anarquisme, però va seguir defensant els valors de la República Federal i els del cooperativisme. Després de la Revolució de Setembre del 68, va ser elegit secretari de la Direcció General de les Societats Obreres de Barcelona i va dirigir el seu periòdic, el setmanari La Federació, clau per conèixer l'activitat obrerista d'aquest període. Va ser una de les persones més properes a Bakunin en la darrera etapa de la vida d'aquest i el seu home de confiança a Espanya. Bakunin i Farga Pellicer es van conèixer personalment l'any 1969 al quart congrés de l'AIT a Basilea i allà van consolidar unes relacions que s'havien iniciat prèviament per correspondència bastants anys abans. La complicitat i l'estima entre tots dos va contribuir a accelerar el procés d'orientació de les societats barcelonines cap a l'AIT i de retruc a tot l'Estat. L'abast de la influència de Bakunin sobre Farga Pellicer a partir de la trobada de Basilea la posen reiteradament de manifest persones de l'entorn de Farga. En aquest sentit, Eudald Canivell, dipositari de la correspondència entre ambdós, afirma que Bakunin s'havia plantejat fins i tot traslladar la seva residència de Suïssa, de les muntanyes del Jura, a Catalunya, induït per l'amistat amb Farga Pellicer, el que qualifica de camarada més íntim del rus. Josep Llunes, en la necrològica que va escriure a la mort de Farga Pellicer, s'expressa exactament en el mateix sentit. Tornant a Farga Pellicer, després de conèixer Bakunin i assumir el seu ideari, va posar les bases a Barcelona de l'organització secreta bakuninista a la que abans he fet referència, l'Aliança de la Democràcia Socialista, incorporant-la en les dinàmiques de la Internacional. L'any 1872, quan el Congrés de la Haia va esclatar la guerra entre Marx i Bakunin que va portar a la ruptura de la AIT, amb el paper de les societats secretes al damunt de la taula, Farga Pellicer hi era present al costat de Bakunin i amb altres destacats bakuninistes, com ara el suís James Guillaume o l'italià Carlo Cafiero, van tenir un paper clau en els plans per salvaguardar l'organització tocada de mort, és a dir, salvar la unitat obrera a pesar de les diferències doctrinals i, en tot cas, establir llaços entre les federacions obreres que ara, una vegada trencada la Internacional, passaven a denominar-se a si mateixes associacions no autoritàries. Els últims anys del sexenni i durant la Primera República, Farga Pellicer, ja fora de la direcció formal de l'organització, va denunciar la línia insurreccional adoptada pels dirigents aquí a l'Estat espanyol i va mostrar una ferma oposició a tota acció insurreccional. Per ell representaven un perill pel societarisme obrer i va estar en la línia de les societats obreres catalanes que, en aquell moment, davant del perill que representava el carlisme, van refusar actuar
en contra del republicanisme federal, teòricament al poder, en contra del que feia la direcció de la Federació Regional Espanyola. Va ser ell qui va mantenir permanentment el contacte amb l'oficina que Bakunin havia establert a Suïssa, informant de les vicissituds per les que travessava l'obrerisme a casa nostra al llarg dels primers anys de la restauració, i va ser l'home clau del grup que va lluitar per retornar al societarisme obrer català a la legalitat l'any 1881. Per anar acabant, vull destacar que en aquell context les interrelacions entre republicanisme, socialisme i anarquisme van ser un fet, i fruit de certa ambigüitat revolucionària i també de l'utopisme romàntic heredat de la Revolució Francesa, hi va haver una identificació entre els llenguatges republicà i obrerista. Els primers contactes de la Internacional amb les societats obreres espanyoles van ser entre antics militants del Partit Demòcrata i Giuseppe Fanelli, un veterà republicà italià, membre del Parlament i membre del Parlament italià. Fanelli era home de Bakunin i havia lluitat al costat de Garibaldi en la guerra contra Àustria. És a dir, estem dintre del mateix cercle. La trajectòria, idees i idiosincràsia de Fanelli va fer que els primers dirigents de l'anarquisme a Catalunya sentissin afinitat amb l'home que connectava dos models revolucionaris, el de Garibaldi i el de Bakunin, del que en definitiva se'n sentien partícips, cosa que va facilitar que l'assumissin com l'artífex i difusor del model anarquista que defensava. Les relacions personals entre Garibaldi i Bakunin, com he dit, es van trencar molt aviat. De fet, el curs natural del societarisme obrer tenia poc a veure, o res, amb el garibaldisme, però popularment la racionalitat no va eclipsar mai el mite. A la fi, i amb això acabo, Garibaldi va triar sempre les seves pròpies batalles, però els revolucionaris van somiar amb ell i el van incorporar al propi imaginari revolucionari, i els internacionalistes catalans, en aquesta circumstància, no van ser pas una excepció. Moltes gràcies. Gràcies per aquesta lliçó magnífica que podeu recollir si no la teniu. Està impresa, i amb això donem per acabat l'acte. Moltes gràcies per vindre.